Hola, soc Anna, tinc 42 anys i visc a Barcelona. El que més m'agrada és agafar el telèfon. M'encanta, me poso bomba. M'agrada parlar, també m'agrada fer ordinador. Mira, una persona gran a mi m'ha dit que jo porto una sonrisa que de seguida agafa, no? Abans feia muntatges. Saps allò de les cadenes de vàter? Doncs feia aquelles peces. Sí, m'agradava, fins que me van despedir. Ara me quedo a la meva fundació. El taller a la vida. Perquè a la fundació me valoraven més que soc més simpàtica i faig una bona feina administrativa. Vamos, que jo sàpiga, estan contents de mi. Cada dia me sento més bé. Home, si l'empresa la valoren, jo crec que cadascú treballaria més a gust, no? Si no, seria complicat. Per mi és un principal.